Com és una tradició des del 2003, qui protagonitza el pregó de la lectura el vespre abans del 23 d'abril, signa la seva dedicatòria en aquest gran llibre de Sant Jordi. E viva i libri! Aquest any ho ha fet l'escriptora nord-americana Donna Leon, afincada a Venècia des del 1981, dedicada a les seves dues grans passions, l'òpera i la literatura. Autora de 23 novel·les sobre el comissari polític venecià ben famós Brunetti, ha conversat al Saló de Cent amb el periodista Òscar López sobre aquesta faceta seva literària i també al voltant del món de la novel·la policíaca, per exemple, com a pont d'entrada a la lectura dels joves. Per cert, per León, aquesta serà la Diada de Sant Jordi que viurà per tercera vegada a la seva vida. Crec que el llibre es troba en un moment saludable. Espero no estar equivocada, perquè les persones són curioses, volen explicacions i els llibres aporten explicacions sobre tot. I no crec que els articles curts i Facebook ens donguin explicacions sobre res. El llibre és un dels millors actius d'aquesta ciutat i a més constitueix un sector econòmic i creador de riquesa molt important. La cultura no és despesa, és riquesa. En el decurs de l'acte, que marca l'inici de totes les activitats de la ciutat en motiu de la Diada, s'ha recordat la figura dels escriptors traspassats recentment, Albert Manent i Gabriel García Márquez. El novel·lista colombià serà reconegut amb la medalla d'or de la ciutat a títol pòstum i s'estudiarà dedicar-li un espai públic a la capital catalana.